Avui és un dia molt especial. Celebrem que ja s'ha acabat l'escola, però sobretot celebrem que el pitjor de la crisi pel Covid-19 ja s'ha acabat. Avui ens veurem tots per primera vegada després de 3 mesos. Estic molt emocionada. Hem quedat tots plegats per fer un dinar a l'aire lliure. I els he demanat a cadascú que portin una cosa. Perquè ha de ser un dinar únic i inolvidable per aquest retrobament. Molt conscient amb el medi ambient. Sempre intentem ser el més sostenibles possibles. Filem molt prim. A l'Eva l'he demanat que porti els utensilis necessaris pel dinar. Bon dia, tia! Bon dia a tothom! Mireu, he portat el necessari per gaudir d'un boníssim àpat. Gots i plats sostenibles i reutilitzables, perquè ja fa temps que a la colla vam decidir de comprar-ne i que els utilitzaríem per ocasions especials com aquesta. I ja estan vells de tants que els utilitzem. I no només això, també he portat aigua filtrada de casa en ampolles de vidre i he preparat un suc de llimona i menta per refrescar-nos. A més, una bossa biodegradable pels residus del menjar, però només una perquè també hem proposat no fer ninguna fracció més en aquest dinar. A la resta els he demanat que portin el menjar, això sí, amb unes quantes condicions. Els he dit que sense envasos de plàstic i amb carmanyola per recollir tot el que s'obri. I com no, el més barat possible, que som joves. Ha de ser una cosa bona, exòtica i barata. Tu què creus que portarà, meva? No ho sé, però coneixent-los segur que hi ha alguna cosa supersostenible. Per què? Això sí que ho tenim. Mengem sa i ens agraden les coses noves i diferents. A mi ha tocat dur el pa i vull alguna cosa bona i barata. Però clar, el forn on comprava quan era petit ja no hi és. Bueno, sí que hi és, però està 20 minuts aquí i em fa un pal terrible. I bueno, el pa que comprem ara és baratíssim, però de seguida es fa una pasta i no està gens bo. És per això que tinc una idea. Em quedaré aquí esperant a que la fornera tregui el pa. I així el podré comprar ben cruixent i calentet. I ens el menjarem de seguida i no deixarem res. Bo, bonic i barat. Què més volem? Jo no sé què portaran els altres, però jo sí que ho tinc molt clar. Carn, carn i carn. No puc passar cap dia sense menjar-ne. A casa meva em van ensenyar que la carn fa molta sang i té molt de ferro. Estic molt acostumada a menjar-ne cada dia, sobretot carn vermella, però sí que em fa molt de fàstic trobar-me ossos i haver de treure-li els tendons i tal. Ja sé què faré. Demanaré una hamburguesa 100% vacú i treuré les salses, els cogombrets i el formatge, i també el pa. Així serà una hamburguesa healthy i saludable. M'havia de tocar el peix a mi. A mi personalment no m'agrada gens. Pell, espines, A més, a casa meva ma mare m'obliga a menjar-ne i jo només me'l menjo enrebossat. Quin pal anar a la peixateria. A més, és caríssim i em sortiria de la norma que ha posat l'antia. Uau, per cada 1.000! 1.000! Ostres, ve de tan lluny? I amb aquest preu? Ni idea, és igual. Jo no em menjaré i, cunyat, ni es nota. Jo porto les frites, 5 peces al dia, importantíssim. A mi m'encanta la frita, em menjo a tota hora i de ben variada. Per no avorrir-me, a internet em poso a buscar receptes de iogurts, de mueslis, etc. I cada mes provo una fruita diferent. Mangos, maracuyàs, papayes... Avui m'he decidit per comprar una pinya, però hi ha 2 preus diferents i no sé molt bé quina escollir. Crec que escolliré la més barata perquè, total, jo les veig iguals. Bona, exòtica i barata. Vaig a comprar alguna cosa sorpresa. Ostres, sempre que vinc al súper se'm fa la boca aigua quan passo per la galeria dels productes eco. Però és que són caríssims i no ho entenc perquè després a totes les estanteries hi ha productes bio que tenen el mateix aspecte i són molt més barats. Compraré uns quants i que triïn ells. Total, són bio, segur que són ben sans i sostenibles. Atureu-vos! Deixeu tot el que porteu al terra. Soc de l'Escamot Verd, protectors del planeta i viatjadors per la sostenibilitat.
Acabeu d'infringir unes quantes normes en contra d'una alimentació sostenible, responsable i en contra del medi ambient. Però si hem tingut cura de fer-ho tot com toca! Reciclem, reutilitzem i no malbaratem. Comprem en comerços del barri, hamburgueseries, forns de pa, supermercats. Anem al mercat i comprem productes bio i eco. I mengem variat, carn, peix, fruita... I no ens amaguem, ens encanta fer-ho conscientment. Doncs, estimats companys i companyes, heu comès 6 infraccions greus que cal resoldre. Heu sigut uns inconscients, heu contaminat, sobreexplotat, incendiat, especulat i esclavitzat. I vosaltres, nois i noies, sabeu quins errors han comès?